Les entitats de voluntariat han elegit la participació voluntària com a imprescindible per assolir la seva missió. Per tant, és responsabilitat de l'entitat que el voluntariat es realitzi en la major qualitat possible. Les entitats de voluntariat han de disposar d'un pla per la gestió del voluntariat, desenvolupar programes de voluntariat, oferir les formacions necessàries, informar de l'acció de voluntariat i de la missió i visió de l'entitat, acordar el compromís amb el nou voluntariat i l'autorització en cas de menors d'edat, identificar i tenir un registre de persones voluntàries, donar suport a les persones i fer el seguiment de les accions, certificar el voluntariat i facilitar l'acreditació de competències, tenir un codi ètic i un protocol de gestió de conflictes, assegurar les persones voluntàries i oferir mesures de seguretat, reemborsar les despeses pactades ocasionades en el voluntariat, estar inscrit al cens d'entitats i aportar requeriments que sol·liciti l'administració competent, no discriminar a persones voluntàries ni a destinatàries de l'acció. El voluntariat és l'ànima de les entitats i de l'acció que desenvolupen. Per això, cal tenir-ne cura i complir amb les obligacions establertes.